Avui vinc a parlar-vos d'aquest llibre d'aquí, L'instant abans de l'impacte de Gloria de Castro. O sigui, un llibre colpidor, un llibre brutal. Felicitats a l'autora, o sigui, Gloria de Castro, perquè crec que puc dir que aquest és el millor llibre que m'he llegit en tot l'any. O sigui, espectacular. Que ben fet, que ben detallat tot, com s'explica, com deixa també que tu intueixis, no? el que pot passar, el que pot llegir. Hi ha un suspens dins de l'acció i mira que realment tampoc passa tant al llibre, però et pots posar a la ment del personatge, et pots sentir identificat. I el més important és perquè és una situació que ens pot passar a qualsevol de nosaltres i a partir d'aquí es fa una crítica a la societat que vivim, de consum, on nosaltres ens consumim nosaltres mateixos pel nostre treball, que representa que ha de ser el més important del món i perquè tot surti bé al nostre voltant. Però què és el més important? On quedem nosaltres? On queden les coses més senzilles del dia a dia? Tot això es fa a partir de la història d'una mare de 2 fills que veu com se li fa una mena d'assetjament laboral en què no li donen feina i doncs està totes les hores del treball com una tortura psicològica allà sense fer res a l'oficina. Totalment brutal. I és que aquí dins hi ha tanta veritat, o sigui, hi ha tanta realitat, hi ha tant del món, és totalment espectacular l'obra. Us la recomano a tots. I també vull destacar que l'edició del Periscopi està super ben feta i és super fàcil de llegir.